Sabates, benvinguts a un nou municipi, benvinguts a Villalonga. Avui anem a viure la 15a edició de la Volta a peu a Villalonga, amb prop de 10 quilòmetres, la veritat que de prou exigència, però també gaudint, com no, d'este municipi, d'este territori, i per què no, de la vall, del cim, de la Safor, també del costat de la voreta del riu del Serpis. Anem a viure 10 quilòmetres de pura fantasia, a on? On sempre, en la 15a Volta a peu a Villalonga. Comença un nou programa d'esta Volta a peu. Començar, queden escassos minuts per a que arranqui esta 15a edició de la Volta a peu a Villalonga. 9.800 metres de pura fantasia, de pur sacrifici, però també de pur disfrute i de gaudir d'este municipi. Arranca ara sí la 15a Volta a peu a Villalonga. Imatges, Jobs. Home, això espere, no? Així tots són bons, tots els de Sofort són de categoria. Això és veritat. Ni menys, tots són bons. Bueno, compta'm, quasi 9.800 de distància, 9.800 metres. Com s'organitza una cursa d'aquest estil? Home, s'organitza gràcies als voluntaris. Al final, així tots són molts que fa falta per estar. I una curseta ja que comencem a ser un poc llargueta, no? Però que d'ací darrere tenim la de l'Oliva. N'hi ha que anar. Saps que eres de les curses que tot el món diu, ostres, és que d'esta en va fer quasi 10, és una 10K pràcticament. Saps? Tot el món s'espera esta per l'exigència, però també perquè és molt bonica. Sí, sí, esta és bonica, tenim el paisatge del riu, tenim un poble les fonts, una cursa que és bonica, suposo. Estàs content? Clar, home, si de veure tota la gent, això és una festa per nosaltres. Això és una festa gran per nosaltres. Una autèntica festa, l'Ajuntament, vosaltres, sí, sí. I tot fet perfecte, no? Tot, con la bona col·laboració de l'Ajuntament, de les ames de casa, els escaus, el grup muntanyista, i com no, és el seu grup esportiu de Llop i l'Ajuntament que m'apoyen tot. Thank you.
parlem, com sempre, amb l'alcalde del municipi, en este cas l'alcalde de Villalonga, en Juanjo Sánchez. Molt bona vesprada. Bona vesprada i gràcies per vindre. Bueno, orgullós, entenc, de veure els carrers completament plens de corredors i corredores, no? Orgullosíssim, sobretot perquè estàvem patint durant tot el dia perquè marcava mal horatge i no sabíem com aniria la cosa. Ha sigut un dia prou bé per córrer, no fa calor i ha vingut moltíssima gent, aleshores, desvanits. Contents o no desvanits? Una autèntica festa la que es munta, si són 15 edicions ja de la mà dels llops. Jo crec que feu el binomi perfecte perquè tot isca perfecte, mai millor dir. La veritat és que és una cursa que es prepara sola. Ells ja fa molts anys que la preparen, ho tenen tot supercontrolat i la veritat és que pràcticament des de l'Ajuntament els acompanyem, els donem el que necessiten, però ho organitzen tot ells i sempre ells perfecte. Com un alcalde com sent, més enllà de que siguin corredors, en aquest cas és així, però que estiguin d'això, els carrers plens de gent, el públic que vinga, que assistisca al municipi i conega també, bueno, pues el municipi, el terme municipal, els bars, tot, com es sent l'alcalde de viure això? Pues satisfet, perquè al final, quan organitzes un event de qualsevol tipus, ja no una cursa o una festa, el que pretens és això, és que vinga la gent de fora, que coneguen el teu poble i que tant els negocis del poble estiguen plens i la veritat és que és un orgull i una satisfacció per a mi veure el poble com està avui, per supost. I convide a qualsevol persona de la comarca a vindre el dia que vulgui, no només els dies que tenim un event, per supost.
com has viscut aquesta cursa? De categoria, especial. Com ha sigut? A més, dureta, però bueno, si ja l'has fet a 3 anys, saps el que vas. Entonces, les trampes te les saps. Jo me sabia totes les trampes d'ací. Entonces, anar tranquil·let i bé, i molt bé. Bueno, esta cursa ja la sabien com era, no és una cursa planeta, és una cursa que té puja, baja, la meitat és una miqueta alteta. Entonces, ho hem donat tot, hem patit tot el que hem pogut, bueno, per arribar a meta, que és l'important. Bueno, pues esta cursa, bueno, suposo que tots sabeu que és molt de puja i baixa, no? I bé, no feia tanta calor avui. Bé, a mi no m'ha sigut mal. Avui no volia forçar molt perquè demà tinc una mitja, però, sí, però bé, molt bé, fenomenal. Sí, sí, la veritat que jo ja havia corregut esta cursa fa uns anys. El recorregut és duret, sí que és veritat que és duret, però té molta part per dins de lo que és la zona urbana i sí que s'agraeix. Bueno, va, conteu-me això, el que estàveu dient, no? Un poquet. Com ha sigut el recorregut i com esteu? Preciós, ha sigut preciós, la veritat és que sí. Més pel tema de pujades i baixades, però te les disfrutes també. I com el paisatge, avui el clima és espectacular. Sí, la que exigim per dur, no? Sí, ha ajudat molt el clima, n'hi ha que dir-ho. Si l'he fet 40 graus, l'hem disfrutat ahir. No, no, mos queixàvem de l'hora, que era molt pronta, però escolta. Però no, ha valgut la pena. Sí. N'hi ha una barbaritat de gent i tots acaben agraïts, entre altres coses, per vosaltres. Jo m'alegre molt de la joventut, vorela, que s'ho passen bé. La presidenta. Ella és la presidenta. La presidenta de la meva casa. Però estic molt contenta. Molt, molt, molt. Del meu poble, que ve la gent a col·laborar. Què et sembla que n'hi ha tanta gent? Ai, què? Què et sembla que n'hi ha tanta gent? I n'estic orgullosa. Edició de la Volta Popular a Villalonga. La veritat que la participació és tot un èxit, una autèntica passada, la gent que ha vingut avui a córrer i, com no, sempre finalitzem amb un avituallament preparat també pels voluntaris i les voluntàries del municipi, que és espectacular. Nosaltres agarrem un tercer per acomiadar-nos i sempre dir-vos que ha sigut una autèntica festa de l'esport. Han batut, jo crec, que rècords de participació i també de temps els corredors i corredores més ràpids i finalitzem doncs, pegant un mosset. Un plaer i fins a la pròxima. Adeu!